És aquí una vídeo de Clash of Clans i avui anem a fer atacs en els duendes per aconseguir recursos. Com veieu, tenim aquí, a veure que he mogut aquest campament, bé, deixem aquí, 12 gegants, 68 bàrbars i 6 trencamurs, que serà per exprimir atac, i en els castells clan he demanat gegants i m'han donat 3 gegants de nivell 6. I anem a atacar. Anem a fer Torre Vigia, que és prou fàcil. Jo el que faria seria aquí posar uns quants bàrbars que netegin aquesta part, que hi haurà bombes segur, posar una part dels nostres gegants per aquí i després una altra part dels nostres gegants per aquí. I després jo crec que ja li farem al 100% i anem a... Ja. No hi ha trampes? Vale. És molt raro i està molt bé. Posem aquí uns quants gegants. Posem aquí uns quants bàrbars i ara per aquí vaig a posar bàrbars primer per veure si hi ha trampes i gegants, el castell d'Esclan i bàrbars. Jo crec que així ja està bé, fins i tot ens hem passat amb tropes, però mira, així va més ràpid i assegurem. D'aquí uns segons ja això ja estarà destrossat, ja tindrà el 100% i ens enduim, crec que eren uns 12.000 de cada, no sé, ara hem fet 100%, ho mirem. I era 10.000 d'or i 12.000 d'elixir. No està malament, no està malament. I ara anem a fer una transició, posar tropes a entrenar per al següent atac i ara tornem. Després d'aquesta transició ja tenim les tropes preparades i anem a per al segon atac en els duendes, per què no? Anem a fer mando fuerte, 15.000 de cada. En el castell d'Esclan no ho havia comentat, tenen 3 globus a nivell 6. I la meva estratègia és rompre aquests antiaeris i després posar els globus i alguns bàrbars que acompanyin els globus perquè si no són molt lentos. 2 i uns quants bàrbars per darrere. A veure, vinga, bàrbars i gegants, esclar, rompeu els antiaeris. Vaig a posar més gegants i trencamurs, esclar, així que els gegants entrin. I per aquí també un trencamurs. I gegants i el castell d'Esclan per aquí. 3 globus a nivell 6, nivell màxim, que fa moltíssim de mal. Crec que és una de les millors tropes per ajuntaments més alts. Crec que és una de les millors tropes que es pot tenir. Vaig a posar aquí uns quants bàrbars més que vagin accelerant la destrucció perquè, com veieu, els globus són molt lentos, van molt lentos. Però en destrossar coses que tenen moltíssima vida són boníssims. I també, quan cauen, quan moren, fan una petita explosió que també fa mal. Perfecte, molt fàcil aquesta aldea. I també us volia comentar que en aquests nivells, els duendes d'aquest nivell, mireu, un assoliment. 10 gemes, perfecte. En aquest nivell és molt millor atacar amb tropes aèries que tinguis tu en el castell d'Esclan, perquè és molt fàcil destrossar els antiaeris. I anem a fer una altra transició i anem a tornar a posar tropes a entrenar i anem a fer un altre atac. Fem la transició. Després de l'assoliment, que consistia en aconseguir 50 estrelles en els duendes que nos ha donat 10 gemes, anem a continuar. I anem a agafar l'or del tonto i en el castell d'Esclan, que no us ho havia dit, tinc globus
Amb l'exèrcit que té hem pensat posar gegants, arqueres i bàrbars que rompin a l'antiaeri i les dues torres d'arqueres que hi ha aquí i així posar els globus i que facin la destrucció. I anem a provar. Primer anem a fer per aquí uns quants bàrbars, gegants, un trencamurs, arqueres, més bàrbars, algun gegantet més i ara per aquí el mateix. Uns quants bàrbars que ells treguin les defenses, gegants, un trencamurs, els gegants que queden, arqueres, bàrbars i jo crec que ja és hora d'anar soltant dels castellers clan per aquí. A veure, ara. Ja està, les estrelles, vaig a posar aquí unes quantes arqueres més perquè vagi un poc més ràpid, però jo crec que no tardarà molt a fer el 100% en aquesta aldea perquè mireu totes les tropes que tenim. 3 globus, uns quants bàrbars, moltíssims gegants, que crec que no mor ni un gegant. Pot ser un sí, però quasi un gegant. I l'única tropa que queda, l'únic edifici que queda és l'Ajuntament aquell raro. I ara van els globus, tirant-se una i 3 estrelles. 20.000 d'or i 6.000 d'elixir. No sé per què he posat tan poc d'elixir i tant d'or, però mira, és el que hi ha. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, que li doneu a like i fins una altra, adeu!